El partit de demà ens hem de mirar, doncs, com sempre, intentarem sortir a jugar al nostre millor bàsquet. Crec que tots els últims partits hem estat prou bé, tot i que l'altre dia doncs, al final sortís creu. I bueno, jo crec que hem de sortir amb aquesta mentalitat i bueno, després el que dèiem ara dels comptes, això, doncs ja veurem. Bueno, està clar que és un dels millors equips de la Lliga, que porten molts anys amb un bloc de jugadors i amb el mateix entrenador jugant junts, que juguen a un molt bon bàsquet, bueno, amb el jugador més valorat de la Lliga, un base molt experimentat. Haurem de fer un molt bon partit per emportar-nos la victòria. Els equips que juguen entre setmana, doncs, que van amb més ritme, segueixen amb dinàmica de partit i que potser també els hi va bé, no? Això jo crec que mai se sap, així que bueno, ja veurem com venen demà i bueno, nosaltres a fer el que depèn de nosaltres i ja està. D'intentar, doncs, el que t'he dit, pensar en nosaltres i anar al màxim a tots els partits que queden per dependre de nosaltres i no pensar en fer comptes i en el que han de fer els altres equips.